Amb un foli podem fer dos cilindres diferents. Aquest. I aquest. Anem a construir-los enganxant els costats amb una mica de cinta adhesiva. I l'altre. Ens n'ha sortit un de llarg i prim i un de més gruixut i més baix. Aquí n'hi cabran més coses, aquí n'hi tindrà el volum més gran. Anem a provar amb unes anous. Obrim aquest. Fins a dalt. A veure què passarà.